una petita demostració de tot el treball realitzat durant el passat curs. Aquest grup comprèn xiquets i xiquetes des dels 4 i fins als 13 anys, que durant tot l'any s'esforcen per a practicar tant els balls locals com el d'altres localitats veïnes. I sent tan joves, han estat ja convidats a participar en el pregó de Castelló i en intercanvis folclòrics en nombroses localitats de la província. Aquesta tarda ens ballaran Arenilla de Borriana, La Xixerra i el ball de la Carraspera. Un fort aplaudiment per a ells.
aquestes xiquetes de la localitat d'Orpesa que acabaran la seva actuació amb el ball de la Carraspera. També voldríem comentar
comentar-los que si algú del públic es troba una peineta, per favor, que... Ah, diuen que ja l'han trobada. Vale, doncs ja està, no res. L'han trobada, era que s'havia perdut en la colla de danseres de Càlix. Doncs seguim amb el grup de danses La Lliure de Torreblanca. La creació del grup data de l'any 1985 i es va formar amb el nom de Grup de Danses L'Aljub per a començar amb l'estudi de danses de tot el País Valencià. Anteriorment no hi havia grup format, sinó un grup de joves del poble que s'hi anava a ballar el ball de plaça per a Sant Bartomeu, Sant Antoni o també al pregó de Castelló. L'any 1993 es va canviar el nom del grup per el de Torreblanquins i ja en l'any 2005 es va canviar pel nom actual, Grup de Danses La Lliure. El grup de danses La Lliure, a part de dedicar-se a la recuperació dels balls populars, també dedica el seu temps a fomentar la indumentària tradicional. És per aquesta raó que han organitzat dues exposicions d'indumentària a Torreblanca, també una exposició de fotografia antiga i, per últim, a la Torre de Guaita de Torre Nostra, una exposició conjunta d'indumentària i fotografia. L'any 2005 van fer un xicotet homenatge a totes aquelles persones que durant anys havien ballat el ball del poble, seguint en aquesta línia de fomentar el ball de plaça des de l'any 2007, el dia de Sant Bartomeu, després de l'ofrena floral, organitzen un ball popular a la plaça Major. Durant els estius organitzen tallers de ball de plaça per a tota la gent que vulga aprendre per a que pugui ballar-lo a les festes d'agost. Aquesta tarda ens ballaran el cap de dansa de les Useres, la Jota del Fart i el ball de plaça de Torreblanca. Amb tots vostès, el grup de danses La Lliure.
Así tengo una pinteta que quien las ha perdido la tengo yo. Es una pinta de nácar, ¿vale? Supongo que será de la colla de dansaires de Càlig, creo.